ja que als científics els hem demanat que siguin capaços d'utilitzar un llenguatge que siga reconeixible per la societat, també vam estar pensant en incorporar poesia a les jornades. Avui tenim amb nosaltres una periodista i una poetessa que és de Vila-real i a més és amiga i hem estat treballant molts anys junts. I és una poeta en llengua catalana, llicenciada en periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha treballat a Ràdio Castelló Cadena Ser, a la televisió també de Castelló, i els últims anys, abans de l'apagada, va estar des de l'any 2003 fins al 2013 treballant a Radio Televisió Valenciana, concretament a Canal 9, als informatius, a tots els informatius. Ha sigut presentadora, guionista, reportera i sòcia fundadora de l'Associació d'Escriptors El Pont, Cooperativa de Lletres. Ella ha publicat diversos poemaris, celes i compàs d'espera i el seu últim llibre de poemes, El llibre dels espills. Jo fa uns anys vas llegint un llibre d'un extraordinari botànic tropicalista francès, dels millors del món, expert en boscos primaris, que es diu Francis Allais, de la Universitat de Montpellier, que va escriure un llibre que vos recomana, que es diu Un món sense hivern, els tròpics, natura i societat. I dins del llibre hi havia un apartat que ell dedicava a la ciència i la poesia. I dia el següent, ells, se referia als poetes, perceben, senten i evoquen allí on el científic es contenta amb inventariar i mesurar. Tinc l'íntima convicció de que el llenguatge de la nostra ciència occidental és incapaç, per si sol, de donar compte de la realitat, del seu cúmul de somnis, del seu humor. Poetes, sentiu-vos com a casa vostra, la ciència sense vosaltres no passaria de ser el que és. Així que doteu d'ales els nostres conceptes. Com vulguis, Susana. Moltes gràcies. Bona vesprada. Jo voldria, si em permeten això, reprendre el fil amb la reflexió amb la qual m'ha presentat Abel, crec que molt encertadament. Per a mi és tot un plaer participar en aquestes jornades eminentment de caràcter científic com a poeta, però també com a enamorada de la ciència, d'aquell concepte revolucionari que té i de tot el que ens aporta en el dia a dia. Felicite sobretot a Abel per voler establir ponts entre l'art i la ciència, o més que tendir ponts, en realitat constatar un fet, que és la unió indissoluble entre la relació entre la ciència i l'art. Des de xicotets ens han acostumat a separar les dues coses, com si no pogueren anar totalment lligades. Aquella pregunta de tu ets de ciències o de lletres? Com si un científic no poguera estar format en l'humanisme o com si un poeta o qualsevol artista no agrada tindre aquells coneixements i aquella sensibilitat cap a qüestions científiques pràctiques, necessàries i d'aplicació fins i tot quotidiana, com són les científiques. El que és innegable, i sobre això feia una reflexió molt interessant Abel, citant a Francis Allais, que les dues disciplines tenen una cosa en comú i és la mirada sobre les coses, la mirada, com miren el món, com s'observa el món. I, en realitat, reflexionant al voltant d'això, cal una parada, cal una visió apassionada sobre les coses, no només mirar i quedar-nos en la superfície. Cal un qüestionament i un repensament. Per a resoldre preguntes o per a sacsejar l'ànima, i moltes vegades la sacsegem precisament perquè no trobem aquestes respostes. I voldria anar més enllà al voltant d'aquesta reflexió introductòria, que em demana el cos, com deia, com a poeta, però com a enamorada també de la ciència. I sobretot en un moment en què, al meu parer, jo crec que cal novament una visió humanista sobre la vida. I el fet de voler incloure la poesia en aquestes jornades a mi em sembla una visió humanista sobre la vida, una voluntat humanista d'analitzar les coses. Tot no és blanc o negre, cal entendre que hi ha tot un ventall de grisos que hem d'utilitzar, s'ha de fugir d'esta societat avui en dia que seria difícil definir-la, però on el buit és un gran protagonista, la mediocritat o la falta de passió per les coses, l'individualisme,
Aquesta lectura humanista és impossible sense posar a sobre la taula la literatura, la poesia, la filosofia, l'art en general. Jo no sé si és encertat o científic parlar d'una crisi de valors lligada a una crisi del coneixement, i tampoc sabria jo ni definir-ne les causes ni trobar la solució perfecta al problema, però indiscutiblement sí que van lligades a un model educatiu, a l'escola, a casa, al carrer i a la televisió. Quan parlo d'humanisme ho faig en el sentit de presa de consciència històrica, d'establiment d'una filosofia de viure concreta, des de l'assumpció de la diferència per a poder-nos repensar amb l'objectiu d'entendre'ns i d'aquell humanisme o d'aquella visió que xucla del coneixement per a intentar resoldre una miqueta les tares quotidianes que tenim tots, i que ens eleva al mateix temps a estats de reflexió que ens fa entendre'ns millor i ens fa capaços de millorar el nostre entorn vital, el propi i l'aliè també. Cal recuperar l'estudi i l'esperit crític i alhora extraure el màxim pensament creatiu per a repensar la vida i millorar-la. I cal reprendre el gust per fer preguntes. Potser s'estaran preguntant, ja que parlem de les preguntes, què ens està contant, que no parla directament de la poesia de Rius. Tot té un perquè. En el discurs inaugural o la lliçó inaugural del curs acadèmic de la Universitat de Girona d'enguany, la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, en una conferència va fer precisament una reflexió sobre la importància o la necessitat de recuperar aquest humanisme, una lectura humanista de la vida. Ho feia en una conferència preciosa que ella va titular «La poesia és residual». I ella va explicar que aquest concepte de residual l'emprava de Salvador Espriu en el sentit d'extreure l'autèntica essència. Allò que queda és l'essencial, residual en el sentit positiu, l'essencial de tot. El que queda quan s'ha tret tot el superflu. I si parlem d'aigua, ens resulta una màxima incontestable. L'aigua és vida. I es tornaran a preguntar o reflexionaran. Fa vindre una poeta per a dir-nos que l'aigua és vida, una cosa que sabem des que naixem. Doncs sí, precisament per això el títol de la conferència, repensar l'aigua, una mirada humanista i poètica a l'aigua i als rius en la nostra literatura. Al llarg de la història de l'art, de la literatura i de la poesia, l'aigua ha representat de tot i a tots. Però si posem el filtre, aquest filtre de què parlàvem, per aconseguir l'autenticitat, després d'un procés de purificació i buscant la paraula síntesi, ens queda la vida. Aquella obvietat, que lluny de ser una obvietat, és una constatació ferma i pensada de la veritat, segurament la menys tenim en ocasions o si no passa sense deixar autèntica petjada amb nosaltres. I per això el títol de la conferència, repensar l'aigua, tornar a pensar l'aigua des d'una visió humanista i residual. Establir-ne els lligams indissolubles amb nosaltres, amb la naturalesa, amb la vida i anar de la mà en el camí de l'anàlisi de tot allò que hi naix i mor. La poesia forma part de la vida, d'una vida originada a l'aigua. Totes dues, aigua i poesia, comparteixen passat i fan habitable física i espiritualment el present i per tant ens garanteixen també el futur. L'aigua ha estat sempre motiu recurrent dels artistes, l'aigua de la pluja, de la font, d'un pou, de la mar, d'un llac, l'aigua pausada o catàrtica, transparent o tèrbola, emmiralladora o assassina. A la literatura d'arreu, entre elles l'espanyola i la catalana, trobem l'aigua com a metàfora infinita dels poetes. I en les diferents cultures l'aigua està lligada a un ampli simbolisme i els més freqüents és el de la neteja. Si parlem de religió, per exemple, en el cristianisme o en l'islam, l'aigua és símbol de purificació, com també en gran part de la literatura. Hi ha dos grans exemples de la mitologia de la literatura molt interessants on el riu, precisament, l'aigua del riu és l'autèntica protagonista de la història. Un d'ells, a més, ha generat molta literatura al seu voltant, que és la mort d'Ofèlia en Hamlet, en Shakespeare. Part d'aquesta literatura que han tret alguns, o ocasionada per alguns poetes, en aquest cas Lorca, Rimbaud o Josep Maria Llompart, dediquen a la pobra Ofèlia, que se suïcida llançant-se al riu, alguns dels seus poemes. Així dirà Lorca: al estanque se le ha muerto hoy una niña de agua, está fuera del estanque, sobre el suelo amortajada. Per la seva part, el poeta francès Rimbaud ens narra la història completa de la mort d'Ofèlia en un famós poema que comença així, només llegiré la primera estrofa.
En las aguas profundas que acunan las estrellas, blanca y cándida, Ofelia flota como un gran lirio. Flota tan lentamente, recostada en sus velos, cuando tocan a muerte en el bosque lejano. En este cas, el riu simbolitza la mort. Ofèlia se suïcida llançant-se a l'aigua que és origen, creadora de vida, però que en aquest cas li la treu, representa el final. I l'altre exemple, sobre el qual feia menció abans, és el mite de Narcís. En aquest cas, l'aigua esdevindria presó i càstig. Narcís, castigat pels déus per rebutjar les seues pretendents, és castigat a enamorar-se, s'enamora de la seva imatge reflectida en un pou o en un rierol, en funció de les diferents versions mitològiques, i és el seu càstig per a tota la vida. I el poeta mallorquí, Josep Maria Llompart, en un dels poemes del seu llibre Poemes de Mondragó, barreja els dos mites en un poema preciós, el d'Ofèlia i el de Narcís, perquè són dos personatges connotats per la tragèdia, i els dos amb l'aigua com a protagonista del seu final. L'un que s'hi reflecteix i viu així condemnat tota la vida, i l'altre que s'hi mor, llançant-se a l'aigua. I diu el poema: per què un estel només? Perquè una sola fugissera cançó de llum i somni esdevingue terral, perquè pasturi, adolorat Narcís, la seva imatge, s'ha mort la mar dins tu, aigua marcida? Silencis et coronen, oblidades amors, apenes bategant, reullen la teva ànima a punt. Potser voldries calfreds imperials de l'alta lluita. Enyores un amor de tintoreres, d'escòrpores metàl·liques, arenes rodolades de goig, ona per ona? Espill de la tristor, aigua esfullada, quina frèvola barca et solcaria, quina clara donzella, quina lluna sentimental, quina estremida Ofèlia esperava el teu cor per ofegar-la. Oblit i més oblit, llàgrima i ombra, només l'estel dins tu, com un nenúfar. L'aigua, de fet, com a element del paisatge, estarà present en gran part de l'obra de Josep Maria Llompart. Però si en estos dos exemples que hem dit, el riu simbolitza la part més tràgica i més fosca, hi ha un amplíssim ventall de simbologies més positives i vitals que de l'aigua i del corrent del riu s'han fet al llarg de la història de la literatura. I és que els rius són inseparables de la història de la humanitat i tots dos estan en constant moviment i evolució, com resa l'analogia del fluir de l'aigua, una metàfora introduïda pel filòsof Heràclit, el filòsof grec, que ell, al contrari que alguns filòsofs que consideraven que la naturalesa estava formada per una substància única i immutable, ell pensava que no, en absolut, que estava formada per substàncies en constant moviment, en evolució, d'ahir la metàfora del fluir de l'aigua, el pantarrei, i també la seva frase més famosa, que fa referència a que tot canvia, com l'aigua, com els rius. Allò que diu, creuem i no creuem els mateixos rius, som i no som. Heràclit el que pensava és que aquesta permanent mobilitat estava fonamentada en un joc de contraris entre els diferents elements de la naturalesa, i en la poesia trobem en moltes ocasions aquesta contraposició de contraris, vindria a ser com el yin i el yang, on hi ha un positiu i hi ha un negatiu, i un no se justifica sense l'existència de l'altre. I d'aquest joc de contraris n'hi ha un bon grapat d'exemples en la poesia actual on l'aigua és concebuda precisament en contraposició al foc. I en moltes ocasions l'aigua és unida al foc, com en el poema, que potser si el coneixen és més a través de la cançó de Raimon, el poema de Salvador Espriu, Diré del vell foc i de l'aigua, que diu: diré del vell foc i de l'aigua, si crema molt la neu, glaçava més la flama. Diré de l'espasa i de l'aigua, si m'ha ferit la font, em guarirà l'espasa. Diré de l'ocell i de l'aigua, si llum de cims al riu, fosca de terra l'ala. Diré de la rosa i de l'aigua, l'amor de la mar fa la flor més perdurable. Diré dels meus ulls i de l'aigua, si tot ho mira el llac, jo tinc les nines blanques. Dic la pluja, la pluja, la pluja clara, i el plor de l'endinsat sense retorn de l'aigua. Dic el nom del no-res, enllà dels fons de l'aigua. Hi ha un altre poema, preciós poema de Maria Mercè Marçal, que juga també amb aquest joc de contraris entre el foc i l'aigua, és el poema de Parar i desparar la taula. En el poema ella espera l'amant, la poeta espera l'amant, i va comptant les hores del rellotge. Al principi tot és foc i passió, el desig de la poeta, i l'aigua, al principi, que té una imatge, un simbolisme molt positiu, conforme passen les hores i l'amant no es presenta, va transformant el seu significat. Al final,
l'amant no acudís a la cita i tot s'ofega en l'aigua, que en aquest cas representa la mort de l'amor. Ella nega les esperances en l'aigua i la mort. El poema de parar i disparar la taula. Amor, saps? Tot avui. La meua porta frisant per fer-te pas s'obria sola. S'han omplert de viandes, plats i taula. Tot resplendia en els cristalls de l'aigua. El julivert s'ha refet. El rellotge toca les 5. Vindràs? Tota la casa avui no sembla la mateixa casa. Creix l'orenga i s'enfila per la porta. La fruita accepta el repte del rellotge. Ja ho sé, les 6 i encara parlo sola. A l'aigüera bessunya un somni d'aigua i plou desig a raigs sobre la taula. Amor, les 7, no vens. Sota la taula s'amaguen els neguits. Fora de casa, la tristesa. Quin goig els discs de l'aigua acaronant rajoles. Pany i porta, com floriran quan tu arribis. Solament vull que calli aquest rellotge. Toquen 7:15. Soc el rellotge que en minuts i segons paro a la taula. Toco les 8 i del cap a la sola de la sabata sento que la casa ja no sé si és meva. Per la porta fuig, enyorat, el cor desfet de l'aigua. Toco les 9 i les 10 i soc l'aigua gebrada a les agulles del rellotge. Amunt i avall, ja no sóc jo qui em porta. Per encobrir neguits ja no tinc taula. Trenco el mirall i em rediu que sóc sola. Puja el desig i clivella la casa. Per les escletxes, veus? Fujo de casa. Rallera d'aquest foc que invoca l'aigua. Vindràs quan morirà l'hora més sola? La fruita perd la posta amb el rellotge i la tardor fa el ple damunt la taula. Res no troba sortida per cap porta. La nit truca a la porta i ve ben sola. Disparo taula i nego dins de l'aigua. Desig, rellotge, orenga, plats, cor, casa. Però si viatgem en el temps i anem fins a l'època medieval, ja tenim en la poesia d'Ausiàs Marc la utilització de l'aigua i dels altres elements de la natura, el foc, la terra, l'aire, com a simbolisme de diferents situacions o d'estats anímics i vitals del poeta. De fet, el mar, l'element aigua, serà com a espai un dels elements més obsessius de la poesia d'Ausiàs Marc. L'edat mitjana és un període on la cançó d'amor es troba molt present en totes les literatures i els poetes hi van insertant símbols de la naturalesa associats a l'amor i a l'erotisme. I entre tots, com no, l'aigua és un dels símbols bàsics de la mitologia i el folklore i així se replega en la cançó d'amor catalana, també en la castellana, en la galaico-portuguesa i en la italiana. I en la majoria dels casos l'aigua deixa veure al darrere un significat eròtic, com el rentar dels cabells, de les camises o els banys, que apareixen com un acte, un rite ritual i sexual. S'associa el bany i el plaer que la neteja proporciona al cos al plaer que proporciona el sexe. I en la majoria de les ocasions, a la vora de l'aigua és on tenen lloc les cites amoroses prohibides. També hi ha una associació entre l'aigua i la fecunditat. L'Església, en assabentar-se d'esta simbologia, el que fa és recomanar a les dones que no se renten, que no es banyen, perquè així estan protegides davant de l'excitació dels homes. I un cos net i amb una olor el que fa és incitar a l'home a la relació sexual. Per tant, una dona és més pulcra, en aquest sentit metafòric, si no es banya. Si ens apropem ara un poc més de l'època medieval, venim a l'actualitat i tenim el poeta valencià per excel·lència, Vicent Andrés Estellés, sabeu, un gran enamorat de la terra que va escriure el mural del País Valencià, on recull vora 2.000 poemes on parla de tots els nostres pobles, dels rius, de les valls, en fi, fa un retrat fantàstic de tot el País Valencià i per descomptat també hi apareix el riu Millars. Ell li dedica un poema quan parla de la Serra d'Espadà, ja que el riu passa per allà. I es titula així, Millars. Gràcies. Fil de cosir, aquelles clares síl·labes. Fil de cosir a la porta de casa. Fil de cosir i l'agulla solemne. El pont gentil i tanta gentilesa. Me n'aniré i mai no diré on soc. Me n'aniré, com els rius, vers la lluita. Us deixaré el testament escrit. Ameu molt més i més pregonament. Ja que estem intentant oferir una visió humanista, posaré un exemple d'un gran humanista, un poeta que ens va deixar demà, justament, dia 23, dia de Sant Jordi, ens va deixar fa 2 anys,
Gerard Vergés, tortosí. I Vergés és un exemple de la fusió de què parlàvem al principi entre la ciència i l'art. Ell era poeta, però era doctor en farmàcia també, i era un poeta universal, però sí que és cert que tenia l'Ebre com a arrel vital de tota la seva obra. Té un poema famós, que no llegiré sencer perquè és prou llarg, en el seu llibre Long Play per a una ànima trista, i el poema es titula Parlo d'un riu mític i remorós. Tot sovint penso que la meva infància té una dolça i secreta remor d'aigua. Parlo de la verdor d'un delta immens, parlo dels vols de l'ibis, milers d'ibis com volves vives de la neu més blanca i del flamenc rosat, de l'íntim rosa d'un pit de noia gairebé entrevist. I parlo del coll verd bronzint per l'aire com la pedra llançada per la fona, de l'anguila subtil com la serpent, la tenca platejada de les basses. Parlo del llarg silenci on es fonien l'aigua dolça del riu, la mar amarga. El poema avança i l'últim vers diu dolça remor de l'aigua en el record. Però ja que estem en la plana, voldria detenir-me uns segons també en un poeta de la població veïna de Borriana, Vicent Monsonís, un home arrelat a les tradicions del poble que les convertís en l'eix vertebrador de la seva obra. I té un llibre, com La cançó de l'aigua, on dedica molts poemes a gran part de la terra de la plana, i un d'ells es titula Des del pont del Millars. Des del pont del riu Estant, quasi tocant Almassora, veus la plana com s'estén de la muntanya a la costa. Un immens mar de verdor de molsuda, suau catifa, i pobles, masets, alqueries que tens davant de la vista. El Millars, que ve de lluny, fecunda la dolça plana, Nules, Castelló, Almassora, Vila-real i Borriana. I els tarongers, agraïts, mostren honrats la collita, les hortes ben conreades, la saborosa hortalissa. Aigua del Millar que baixes, des de lluny per la muntanya, i vas fecundant els camps de la nostra plana. Hem vist que de literatura fluvial en tenim uns bons exemples, tant en castellà com en català. Hi ha algun expert que diu que certa moda, d'això de la poesia de rius, la va iniciar Joan Maragall. Tenien molts poetes una afició a anar fent rutes d'excursions. Molts van començar a visitar naixements del riu. Joan Maragall visita el del Ter, Machado va a veure el naixement del Duero, i del Guadalquivir, Gerardo Diego va on naix el Xúquer, però Jacint Verdaguer els guanya tots, va a veure molts naixements de rius catalans. D'ahir sorgeix d'entre tots una literatura fluvial inqüestionable, molts poemes, i un d'ells molt simpàtic és el de Verdaguer. Imagina un joc, una jugaresca entre els rius l'Oter i l'Ofreser. Els dos intenten guanyar un a l'altre i el premi serà per al riu que arribi abans a Ripoll, i el premi és que pren el nom a l'altre. Quiscun per son vessant, los dos parteixen, saltant com dos cabrits que al sortir de la pleta s'esbargeixen per ginestars florits. Llarguíssima pel Ter és la baixada, més per davallar un riu és llest. Troba en cada baixant una marrada, més si plau lo camí, s'acaba prest. Anguileja, s'estimba, corre i salta, jugant amb lo palet rodoladís. Rellisca com lo plor, per una galta marges avall, com per un cingle llis. Hi ha altres rius catalans, en aquest cas el Fluvià, que han donat nom fins i tot a un poemari, en aquest cas del poeta Joan Teixidor, un poemari de l'any 89, on el poeta descriu l'últim tram del riu, amb analogia amb l'últim tram de la seva vida, en un llibre carregat de simbolismes vitals i amb uns versos que segurament són els més famosos. La petita ciutat encara m'acompanya i el riu que la travessa em farà de camí. Ara que arribo ja a l'última frontera i només em tocava viure en el record. Fluvià, aquest poemari de Teixidor, en realitat és un paradigma de la simbologia literària que se concentra en la imatge dels rius. El que fa Teixidor en aquest poemari és fugir de l'amargor o s'allunya del dolor cap a la fruïció de la vida, i ho fa a través de la memòria i a través de l'aigua, perquè l'aigua actua en moltes ocasions com a element evocador de la memòria, i a través del seu fil ens porta a la infància i ens retorna a un passat que ha sigut clau en la configuració del nostre present i de la nostra identitat. A mi em va ocórrer això precisament fa un parell d'estius. L'aigua va fer de fil conductor directament i em va portar a la infantesa. Jo estiuejava a un maset del Terme, que en diem així,
I durant aquells mesos a l'estiu l'aigua era la protagonista de tot, era sinònim d'alegria, de jocs, de frescura. En dijous, concretament, un dia a la setmana obrien els portells i baixava l'aigua pel reguer. A molts masets del terme hi havia no piscines com ara, sinó basses amb cullerots allà al fons. I aquest dia era una festa per a tots els xiquets. Baixava l'aigua fresca, estàvem esperant-la ansiosos, l'agarràvem en safes i guardàvem aquesta aigua fresca del reguer, la deixàvem al sol durant tot el dia i per la nit els pares o els iaios ens rentaven, bruts com anàvem de jugar tot el dia amb fang i tantes altres coses, i així tancava el cicle de l'aigua. Venia pel matí fresca, s'escalfava i s'atemperava per a rentar-nos per la nit i començar un nou dia. L'aigua simbolitzava això, la innocència de la infantesa, i em va fer escriure un poema que pràcticament per acabar voldria llegir-los i que es titula precisament Els estius al Maset i que ve estrictament mogut per el record de l'aigua, que fa de fil conductor en la memòria. Eren dijous que obrien els portells i pel reguer venia l'aigua fresca, omplint-nos d'un gran goig a tots nosaltres i a la bassa buida des del dia abans amb cullerots al fons obrint la boca en un últim intent de sobreviure. Que era aleshores tot un espectacle veure sorgir una incipient granota. Teníem la tribuna sempre lliure, amb pedres a les mans, sense sabates. Passàvem les hores mortes observant obrir-se pas la vida alentidora. A les vesprades, a l'abric d'algun ronc fèiem del fang un aliat perpetu i el cos guanyava a sotracs immunitat. Un drac a la paret, en les nits al parral, meló d'alger del nas a les orelles o joc entre els canyars o pel rocam. La vida era això, ja veus, tan fàcil. Tallar la cua a alguna sangantana, creure que el món podia conquerir-se des del llom d'una bici beac blava, fugir de l'espardenya de la iaia, llençar-se poalades d'aigua clara. Caure feliç i rebentat al llit, oblidant-se del temps, sabent que el dia tornaria a covar-se cada nit. Tant Nietzsche com Lacan reflexionen sobre l'ús de les metàfores i ens ensenyen que realitzen dues funcions importants. D'una, construeixen la realitat, però de l'altra també la subjectivitat. Sabem que la metàfora és el sostén de l'obra poètica i en fer servir l'aigua com a metàfora la incorporem a les nostres experiències vitals i les fem perdurables. La unim a la nostra existència, l'origen de la qual és ella mateixa, i ens obliga a repensar-la. I tot això a través de la memòria, el fil conductor de la qual és l'aigua. Hem vist en molts poemes com l'aigua i el riu representen el viatge, el pas del temps, i ens condueixen des de l'inici fins al final. L'aigua esdevé camí, i un camí no es pot construir sense memòria. Per això l'aigua actua en moltes ocasions com a la Magdalena de Proust, que és el que em va passar a mi amb el poema que els acabé de recitar. A través d'ella viatgem al passat, a través de l'aigua, ens reconeixem i això ens ajuda a repensar-nos. De la mateixa manera, doncs, cal repensar l'aigua, amb una visió poètica, residual i humanista, amb l'objectiu de seguir fent-nos preguntes per disfrutar segurament, precisament per l'absència de respostes. I per a mi ha estat un plaer repensar-nos junts i repensar l'aigua amb tots vosaltres. O sigui que moltíssimes gràcies i fins a la pròxima. Poetesa, i encara que sigui poetesa, li podeu preguntar alguna cosa també. Sí, respostes ja heu sentit que moltes no en dic, però que preguntes està al carrer. Jo potser sigui ninguna, per a un poc repensar la taula redona de demà, que l'hem titulada La desembocadura del Millars, riu i prosèquia. Perdona. Quina impressió te dona quan baixes al termet, a aquesta corba espectacular que ens fa el riu Millars i no saps per què ni quan te'l trobes sec, no? Què penses? El Millars estem domenyant-lo massa? Què està passant? Quina impressió tens tu des de fora, ja que no estàs tan vegada al món de la ciència? Clar, però com bé has dit, i jo crec que així fem un cicle on ho tanquem tot, perquè tot al final acaba com un peix que es mossega la cua. Tu has fet la reflexió a l'inici de l'art i la ciència, de que els poetes, segons deia, aquí citaves,
veiem allò que els científics analitzeu i demés, i potser ara baixaríem al riu i diríem està sec i faria una anàlisi consciensut i demés. Jo, clar, malauradament o afortunadíssimament, tinc una visió poètica de la vida, intente, així ens va de vegades amb aquesta visió, però sí que és cert que, clar, i a mi de seguida em ve la metàfora de que està sec. Vull dir, la metàfora comparant-la amb la vida, no? Què hem fet nosaltres? Perquè alguna conseqüència hi ha de tot el que fem, no? Vull dir, abans ell comentava, crec que quan parlava del cranc blau, no? Si l'hem portat segur que ha sigut l'home. Vull dir, si el riu està sec, sí, influencia la natura, però per què la natura es comporta d'aquesta manera, no? I, clar, si això ho comparem o fem una visió poètica, la part seca de la vida de les persones doncs és molta i hem de regar-nos per repensar l'aigua i tornar a omplir els rius, poèticament parlant. No sé si t'he contestat, però vaja. Sí, i tant.